Empar Moliner llegeix 10 aforismes de Joan Fuster. Potser mai no som tan sincers com quan fingim ser sincers. Reivindiqueu sempre el dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. Hi ha un perill, el d'acabar un assemblant-se massa a si mateix. Fer l'amor no soluciona res, però ajuda a passar el temps. És descoratjador. Tots tenim els mateixos defectes. Tots, si arribem a tenir raó, la tenim a mitges. No hi ha cap amor autèntic sense una mica de vilesa en els seus episodis més delicats. Els únics plaers que no defrauden són els imprevistos. Un bon llibre sempre és una provocació. Només amb la mort t'alliberaràs de tu mateix. Resigna't, doncs, a no ser lliure mai.